Soy Tocas, ja hi toco. Hola, em dic Marina Galán Gallego i tinc 11 anys. Estudio a l'escola Oriol Martorell i faig 6è de primària. Jo toco el piano perquè quan era petita m'agradava molt escoltar el meu pare com tocava i vaig decidir que volia tocar tan bé com ell. I ara us tocaré la consolació número 2 de Liszt. M'agrada molt aquesta peça perquè és com un somni o com una cançó d'abraç. Thank you.